que és el lema de la campanya d'enguany, i que és una campanya com els altres anys, no? Molt diversa, per sensibilitzar envers aquesta invisibilitat, no? De les dones que es dediquen en aquest cas a les cures. No? El 24 iniciem una campanya que vol reivindicar la pèrdua de drets de les dones quan treballen en l'economia submergida. La importància que tenen les cures dins del sistema i com el fet de no estar moltes vegades reconegudes de forma oficial fa que les dones perdin drets. Al marc del 8M començarem amb una conferència de la doctora Marcia Botello, on ens explicarà una mica aquest treball vinculat a les dones. També ens hem coordinat molt amb altres regidories, com Cultura, que tenim a la Veuis de la Rosa aquest cap de setmana a Targassona, o les xerrades quilòmetre zero.